M'acompanyes? Anem-hi! Pentinat, a veure, cuidao, Va, tio, jo no Pentinat, sí, esteu pentinats. Avui toca el reconeixement de la... Pota roja. M'acompanyes? Anem-hi! Que no sé jo si el nom de roja ve pel tipus de fang. Corten! Esteve, pistero. Plorant de l'emoció. Com t'adormeix aquí, Casa. Vinga, hem tornat a trobar caçadors. Un canvi de ruta, ens hem perdut. Això a casa meva li diem un falso llano. És el punt més alt, no? Això que és el Puig Vicenç. Ve, jupi una mica. De 24 quilòmetres. 1.100 positius. Algo així. I anem a veure què ens taparà aquesta cursa, que segur que ens sorprèn. Mira, és un recorregut que no sé jo si el nom de roja ve pel tipus de fang. Esteve, pistero. Plorant de l'emoció. 4 quilòmetres en 4 i mig, gairebé. 250 positius. Oh, un bolet. Foca el bolet. Ojo, Com es diu això? És que dubto, no sé si és un rossinyol. Massa gras, potser, Sí, sí que ho és. Sí? Anem a fer trail i bolets. Funang, amb bum. Sí. Fonguis al ram. Sí. Bueno, l'altre dia vaig navegar, sense voler vaig agafar uns bons rovellons, Sense voler, tornàvem uns cistells. Sí, que El dia 11 de setembre era. Veiem bolets. Bueno, és que aquí quedem una taula, fem una rovellada. Aquí.
compte turmells aquí, eh? Cuidado, Joder. Vuit quilòmetres, 400 positius. Ja ens està plovent. Va bé perquè fa molta xafogó. La xafogó anirà bé. Així si plou se'n va. O no. Tenim mala sort, però bueno, encara ens han sortit. Caçadors. Ja ens va passar a mitja del Congost, Castellbisbal, o sigui, ja portem tres sortides amb caçadors. A veure, esperem que només ha sigut una anècdota. El Néstor Bagàs sent caçadors i apreta. Casa. Vinga, va. Hem tornat a trobar caçadors. Bueno, hem canviat de ruta, ens hem perdut, coses de les sortides. Portem, si no m'equivoco, uns 12 quilòmetres i mig, 628. Val? La meitat. Això a casa meva li diem un falso llano.
punt més alt, no? Això que és el Puig Vicenç. Molt bé, el punt més alt de la cursa. ...18 quilòmetres, hem fet el bucle. Que Déu-n'hi-do, reservar, s'ha de reservar per l'última... I encara ens queda pujar al castell de Cervelló. Uns 200 positius ens queden. Sí, ens queden uns 6 quilòmetres, 200 positius. Molt bé, ens queda l'últim tram, que és pujar allà dalt, al castell de Cervelló. Tot bé per aquí? Superbé! Escalfant, no? Sí, ara ja... Ja es pot començar la cursa. Ara. M'agrada. Aptitud. 4 quilòmetres i arribem, Això em sembla que és l'ermita de Cervelló, però ens falta pujar al castell. Fem coses, Fem coses, S'han de fer coses. Josep. Ja pujam aquí, Vol? Altre Josep. Els catalans fem coses. I ara el cotxe està allà baix. Allà baix, allà, mira, allà. Molt bé, després del castell s'ha de baixar per un lloc que has de saber de les cames, perquè has de ficar les dues mans, pots tropeçar fàcilment, o sigui que el tros final, Déu-n'hi-do. M'he d'ajupir una mica. Ai, per favor. Arbre, va! Molt bé, Néstor. Ara comencem? 24 i mig, 1169. Molt bé, Ara, a descansar. Ja saps si t'ha agradat això? Dona-li like i aquestes coses, comentari i a continuar. Fins la propera. Adeu.